tot el que succeeixi en aquest partit. Un partit per al qual els dos equips han presentat uns 11 de gala i amb el qual el Nàstic vol acabar el més a dalt possible la classificació i la Saragossa i l'Adam. De totes maneres, Rafa, com explicàvem, l'Espanyol depèn de si mateix i amb una victòria aquí sortiria campió, per tant ha d'anar per totes. Recordem que és campió perquè tot i tenir empatat la puntuació amb el Barça té millor gol a veraix. Sí, sí, evidentment l'Espanyol ho té tot a favor. I que finalment doncs, la derrota per 0-1 el va deixar sense opcions. Els àrbitres estan comunicats entre ells i això vol dir que començaran els tres partits a la vegada, aquest Nàstic Espanyol, Cerdanyola-Barça i el Saragossa-Adam començaran alhora. L'àrbitre d'aquest encontre, Bernat Mas López, dona l'okay, la primera pilota és per al Nàstic, que ja busca la puntada llarga buscant a Querol, molt bé, l'Anxon traient-la amb el cap i de moment el Nàstic que surt a per totes amb aquesta puntada llarga però molt segura de moment la defensa de l'Espanyol allunyant la pilota, arribarà Xavi Sant per la dona amb el cap cap al... I la veritat que ha sigut un susto molt gran per l'Espanyol. Atenció perquè condueix Antonio Roca la primera contra de l'Espanyol. Conjunt Perico busca aquí la falta, la senyala l'àrbitre. Sí. Hi ha falta per darrere, la comès Monti, el futbolista del Nàstic de Tarragona. Futbolista d'aquests de la casa des de petitet, des de futbol, set jugant al Nàstic. Avui comet aquesta falta, falta perillosa, si abans l'hem tingut... Avui anirà per totes. A veure, la falta està Rami preparat per a llançar-la amb la cama esquerra, també està l'Atxe, que ara s'ha apartat, la rematada directa, l'atura l'Ain. Fantàstica l'aturada l'Ain, ha estat Antonio Roca, qui ha buscat la rematada directa a Tarragona. Ens ha sorprès l'Ain Martínez. Sí, un porter molt àgil. De primer any, Rafa. De primer any, amb moltes... Seran Kiri i Querol, la centrada l'amaga la primera, se la posa a la cama esquerra, a veure què pot fer Kiri, la centrada és molt bona, Kiri, no, la pentina. L'havia pentinat Òscar, però no ha pogut arribar a Santi, que sabia línia. Comentàvem això a la selectivitat i també els problemes que ha tingut el Nàstic, perquè havien donat pràcticament la temporada per conclòs. Aquest futbolista té molta qualitat, la desplaça cap a Santi, l'ha rebut d'era Santi a l'esquerra, li tira un túnel fantàstic, pot buscar la rematada, Santi fa l'eslàlom, remata Santi fora, reclamava falta, que en l'intent de tallar la pilota per part de Gorjón havia estat objecte de penal, a veure si podem veure aquí a l'acció repetida, que ve el túnel que li tira l'Aixe, després tira l'eslàlom i quan fa la rematada, llavors sí que Gorjón, que s'havia desplaçant cap a Álvaro, puja molt, molt incisiu per banda esquerra, aquí l'Anxon que buscava la paret però li ha robat la pilota a Querol, i Querol és molt ràpid, l'ha subjectat per la samarreta l'Anxon. De moment, l'àrbitre posant el llistó baix i no traient... El que fa bé l'àrbitre, tot i que és una... possiblement en un altre partit hagués estat una targeta molt clara. Aquí veieu com busca la paret, agafa molt clarament, l'agafa per la samarreta, però... Hagués estat ideal jugar al camp gran. Tot i que no sabem, igual estan replantant o alguna cosa, espera, perquè la jugada és per banda esquerra, la té Santi Guzmán, novament aquest duel, Guzmán contra l'Aixe, l'Aixe contra Guzmán, intentarà fer la centrada, Guzmán busca, com sempre, Òscar, la pilota queda dintre de l'àrea, a veure qui se la queda, la lluny amb compte. Marla Xervé, l'exfutbolista del Barça, el futbolista de Premià de Mar, és un lateral fantàstic. Sí, físicament... Cap a Miranda novament cap a Álvaro, triangula aquí, intenta buscar, busca la rematada directa, molt seca, que bé respon a l'Aina amb els punys, el refús, el treu Quirós, molt bé la rematada, no s'ho va pensar Rami. Molt bé la rematada, molt bé l'aturada. Sí. Per què està a la porteria del Nàstic? Sí, sí. I déu-n'hi-do, eh? Una Alain que compartia la porció. La trepitja, la dona cap al seu lateral, la centrada és boníssima, la rematada, li ha pres Òscar aquí, encara la té Santi dintre l'àrea, Santi, molt bé l'Aixe, li ha tret al seu company, Rafa. Doncs sí, la veritat que li ha tret... Ho veurem després de la repetició, però... Perquè el jugador que venia de segona línia tenia millor predisposició per fer la rematada. Arribava Eras, aquí molt bé la centrada de Kiri, i és que li ha pres del cap, eh? Arribava Eras claríssimament amb el cap, però la pilota l'ha tocat Ferran, Giné i Roca a la banqueta, l'11 del Nàstic, remata Santi Guzmán, fàcil per a Iker, bloca el porter de l'Espanyol. Massa tubeta. Molt bé, eh, Iker? Tot en l'1 contra 1 amb Querol, aquí veieu la repetició, la falta, sí que ha buscat col·locar-la, ha superat la tanca defensiva, que és el primer objectiu, però de partits immediatament. Atenció, la contra, la té l'Aixe, li demana la passada. Bona pilota. Roca, atura l'Ain. Quin porter és el Nàstic de Tarragona, Rafa? T'ho havíem avisat abans del partit. Deixa't caure la passada de l'Aix. És fantàstica la desmarcada de Roca. També li agafa molt bé l'esquena a Boas i a Samper. Però ha tingut dues ocasions, una del seu central d'Ivan. La pilota aquí la té Rami. Rami intenta marxar rodejat de futbolistes del Nàstic. Vaya topada. S'acaben de donar ell i Boas. I sembla que qui ha sortit més malparat és el futbolista del Nàstic de Tarragona, que el tenim de joc. S'han portat un bon cop al maluc esquerre. S'han portat un bon cop al maluc esquerre i a més ha estat la tocassa. Gol del Barça. Hi ha gol del Barça. Cerdanyola, el Barça s'avança 1-2. Ha marcat molt aviat a la primera meitat i torna a fer-ho el Barça. Ràpid
a la segona meitat i ara mateix el Barça seria el campió de Lliga i l'Arsenal en contra. Heu vist l'acció repetida? Nosaltres encara no, perquè estàvem pendents del nostre monitor l'acció. És la falta servida per Santi Guzmán i la pilota dintre l'àrea. El que no entenc és que ha pogut veure l'àrbitre per sancionar amb targeta groga, perquè si ha vist... És ara, eh? És sí, ara. Sí. Perquè si ha vist alguna cosa... Clar, ara. Hi ha una petita empenta de l'Aixe. Clar, no és agressió, per tant, evidentment no és targeta vermella, però sí que és decente de la... En dos minuts el Barça marca el tercer, el Barça. 1-3 guanya el Barça a Cerdanyola, les coses es compliquen per a l'Espanyol, que recordem que venia depenent de si mateix i que si marca aquest penal Òscar haurà de remuntar perquè ara mateix el Barça seria el campió. Almenys, doncs... Rafa, tenim bones notícies perquè tindríem campió català. Sí, de moment tindríem Òscar campió català. Òscar contra Iker, penal a favor del Nàstic, minut 48-49 de partit, ja 50... Òscar el Pichichi, gol, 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 gol. Marca el Nàstic, l'1-0, el penal de l'Aixe. Sobre Boas, fa que el Nàstic s'avanci en el marcador. Gol de penal del Pichichi. 20 gols ja aquesta temporada per a Òscar. Un killer, eh? Un killer. Amb moltíssima tranquil·litat, Òscar. A més, Òscar, deixa'm revisar les meves dades, si no m'equivoco, és ex del Barça, eh? Òscar Romero, ex del Barça, ex de l'Europa. Això sigui com sigui... El Pichichi que no perdona des de la línia de 11 metres. Amb moltíssima... Un dia dels últims 10 un dia i no podrà continuar Querol. I avui amb molta calor i la primera part que ha fet Querol, és normal... Es preparen per entrar Salva Bés i Guillem. Guillem, lateral dretà, podria jugar com a fer les coses aquí. De moment l'Espanyol depèn encara de si mateix, però queda molt poc partit ja. I la pilota la té bona Xavi pilota. Nadal, la passada és boníssima dintre de l'àrea, novament Xavi Nadal, a veure si pot rematar, volia tornar-li a Eric, la rematada de Ferran Giné. Doncs no sé per què no ho ha fet Eric sol, Rafa. Doncs li ha caigut a la seva cama no perfilada, la cama esquerra, sí? Tot i que se li... Canviar, no? Sí, hagués pogut fer alguna cosa més. Primera errada de Roger en sortir de pilota, que ara sí. Li reclama el míster. És cert que s'ha complicat una miqueta la vida. I compte que Santi ara també es queixava de les cames. Sí, és que és el que parlàvem, no? Es nota que la temporada ha estat molt llarga. Atenció a la centrada, la rematada! Atura la Ina, estava totalment sol Xavi Nadal. La rematada de Xavi Nadal no ha estat segurament tingut, com ell volia. Claríssima, claríssima. Que bé, com l'ha passat cap endarrere. Aquí, cap a Eric. Carlos Alemán i Xavi Nadal estava totalment sol, Rafa. Aquí. Una bona estada al futbol base. Si avui l'Espanyol no es pot programar campió de Lliga en jugadors com Roger, en els que s'ha de basar per tornar a intentar-ho l'any vinent. Atenció a la diagonal d'Eric, la rematada d'Eric. Gol, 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 gol. Marca l'Espanyol. Com es posa la recta final d'aquest partit. Li queden 4 minuts més l'afegit a l'Espanyol per ser campió de Lliga. Necessita un golet més. Era possiblement Rafa el jugador que més havia fet la diagonal. Després sembla que alguns homes s'han posat en el camí de la pilota tapant la visibilitat d'un Alain que ha arribat a tocar-la però no desviar-la el suficient i aquesta s'ha colat dintre de la porteria del gol de Mar de... Perquè Monti el veig des d'aquí. 4. Qui és Rafa Reus? Qui és el futbolista del Nàstic? Jo crec que és el lateral, el Marcel. Marcel Céspedes, sí. Ara està el delegat del Nàstic preguntant... Moment cap a Xavi Nadal. Xavi Nadal n'ha tingut dues, Rafa. Si té una tercera, t'asseguro que no perdona. Pues jo crec que n'hi haurà. No sé si de Xavi Nadal, però d'algú n'hi haurà... Falta ara d'Òscar, targeta groga. Primera targeta groga per al Nàstic, la veu Òscar, per aquesta falta és del terra. El futbolista del Nàstic, a veure aquí la repetició, reclamava falta de Gorjón. I després des del terra ha tombat el capità de l'Espa. Ha acabat allargant moltíssim aquesta segona meitat. Que ve la recuperació de Román, però no ha pogut prendre-li la pilota. Javi, remata, Javi, atura l'Ain. Pues era aquesta, eh? Era aquesta, era aquesta, la Javi, la tercera, dit... la tercera. Però li queda temps, sí, aquí veieu que ve, ha arribat. Román ha recuperat molt bé, ha molestat molt bé a Javi Nadal. I la rematada del futbol. Del Nàstic, que com més minuts tingui la pilota, Rafa, més possibilitats tindrà de no perdre aquest partit. Fantàstica, dèiem que no podia Monti, la pilota refusada. La rematada de primeres de Salva, més encara la pilota viva dintre l'àrea. Marcel no pot rematar. A veure si remata aquí la pilota. Espectacular. Espectacular l'aturada. Quina aturada d'Iker. Final que ha estat de Quim. Dèiem que Monti deia que no podia, doncs déu-n'hi-do si no podia. Déu-n'hi-do, i quina mà, eh? Quin slàlom que ha fet per banda. Aquí la pilota l'ha lluitat Salva Bés, no ha pogut rematar Marcel, però després l'han donat aquí. Al final del partit, quan els jugadors de l'Espanyol reclamaven que havia tocat la pilota a la mà de Xavi Samper, els jugadors de l'Espanyol envolten a l'àrbitre, encara que són totalment involuntaris, eh, Rafa? Però acaba el partit amb polèmica. La pilota impactés a la mà
de Xavi Samper. L'Espanyol depenia de si mateix per a ser campió aquí a Tarragona i no ha aconseguit fer els deures, no ha aconseguit guanyar. I el Barça, amb la seva victòria a Cerdanyola, molt suada, a veure si tinc el resultat final. El resultat ens havien dit que era de 1-3. Sí, i la gent Barça, que m'imagino que ara mateix a Cerdanyola estan gaudint d'una celebració, d'un títol de Lliga que poc esperaven, perquè l'Espanyol realment ha estat un grandíssim rival aquesta temporada. Doncs sí, s'ha de saber guanyar i s'ha de saber perdre.